Tornem a estar un any més aquí, fa un dia preciós, molt gelat, però fa un dia molt fred i aquí estem amb la marxa. Estem molt contents aquest any perquè realment hem incrementat la participació. La UG Badalona, juntament amb l'Ajuntament, hem aconseguit que comenci a ser un referent. Per tant, estem contents. Ha incrementat, tenim més de 300 participants. I el més bonic de tot és que l'increment ens ve per la canalla, per la gent petita. Per tant, estem ja marcant futur de que Badalona, mica en mica, agafi aquesta consolidació de fer curses i activitat esportiva a la ciutat. I dic que és la primera dels primers actes que farem aquí a Badalona. Tenim més curses preparades per poder fer en el futur. Sí, la veritat és que l'augment, pues, d'alguna forma, de més participants en aquesta cursa, en aquesta marxa atlètica, pues, fa, pues, de donar ganes i donar ànims a qui organitza, sobretot a la Unió Gimnàstica de Badalona, pues, perquè continuï treballant i perquè continuï organitzant aquesta cursa, que és un honor i un orgull, pues, tenir Badalona com a escenari. That tonight's gonna be a good night.